De bon dia. Molt bon dia. Escolti'm, el sector del turisme reclama que el govern s'aclareixi. Com és que la ministra anuncia 22 de juny i després ha de ser rectificada per la Moncloa? Bueno, és que aquí depèn d'una decisió que, per una banda, atén a raons sanitàries, però també de la relació amb altres països. I aquí doncs, hi ha un debat molt intens entre els països de la Unió Europea i, concretament, a Espanya, tant en Portugal com en França, i, en fi, hi estan ajustant-ho, però entre el 22 de juny i el 1 de juliol, jo li he de dir, com més aviat, millor, perquè el turisme ens fa molta falta i la indústria turística ja ha patit molt i, per tant, com més aviat es pugui fer, millor. S'està desescalant amb la pressió de l'economia i del turisme, senyor Iceta? També. Jo crec que ens hem de dir tots les veritats. I aquí hi ha una tensió entre les ganes de retornar amb una certa normalitat i la prevenció i la precaució. Jo em vaig inventar l'altre dia una frase que deia amb por no anem enlloc, però amb precaució podem arribar lluny. Amb precaució. I, per tant, jo crec que, en fi, no m'agradaria estar en la pell dels que prenen en darrera instància les decisions en el sentit de que hi ha un risc. El virus encara no el coneixem. L'estudi aquest que estàveu explicant de seroprevalència encara ens demostra que hi ha poca gent infectada. Pensàvem que seria molt més i havíem posat unes certes expectatives a dir, home, doncs si l'hem passat sense adonar-nos estem millor del que pensem. Doncs no l'hem passat. I, per tant, hi ha risc de rebrot i haurem d'estar molt amatents. I, per tant, és lògic que hi hagi aquestes anades i vingudes i aquests tires i arronses i que les decisions que es prenen han de ser, per una banda, de retorn a la normalitat, però amb molta precaució, perquè la cosa ni molt menys està acabat. Com vostè diu, estem lluny d'aquest final de la crisi de la Covid, però el pitjor, com a mínim, no, d'aquesta onada de pandèmia, el pitjor, sembla que ho hauríem passat. Senyor Iceta, que s'ha arribat tard sembla que està ara ja reconegut per tothom com un factor determinant en la gestió d'aquesta crisi. S'ha d'assumir responsabilitat política per això? Jo crec que no, perquè arribes tard si tens una cita coneguda i arribes tard. Si et ve una cosa no prevista, no és que arribis tard, arribes quan arribes. I realment, si un es mira les decisions que ha anat prenent l'Organització Mundial de la Salut, doncs Espanya no ha arribat tard. De fet, ha arribat abans que altres països. Per tant, però tard també que d'altres, no? Espanya pren les decisions dràstiques amb més de 5.000 infectats i 130 morts. A Portugal, ara vostè en parlava, aquestes decisions es prenen quan encara no hi ha ni una víctima mortal. Això no és arribar tard? No, això és arribar quan l'OMS fa l'alerta de la pandèmia. O sigui, tard. Si haguéssim arribat abans, molt millor. Si ho haguéssim previst, però hi ha coses que no són previsibles. Jo crec que tots els governs s'han trobat molt sobrepassats sobre això. I alguns, diríem, sí que se'ls hi pot dir, per exemple, no, sense ganes d'assenyalar, no? Però el Regne Unit van començar i van dir no passa res, no hem de fer res. Això mai va passar amb el govern espanyol. O el que està passant als Estats Units. Per tant, jo crec que dins dels governs de països que s'han vist colpits per aquesta crisi, la rapidesa de resposta i la contundència de les mesures d'Espanya són més que raonables. En una cosa que, efectivament, ha desbordat a tothom i ha causat un nivell de víctimes altíssim. I aleshores, com casa tot això que vostè diu amb el fet d'haver fet un dels confinaments més durs? En el moment que es va prendre va ser dur i, en canvi, lamentablement està en el rànquing, no? Tots els podis, una mica, si comptes, infectats. Si comptes, morts en termes absoluts, morts per habitants, personal sanitari infectat, el drama de les residències, que ha estat a tot arreu, però aquí també, i amb especial cruesa. Bueno, jo crec que encara no ho sabem tot, però sí que veiem amb les xifres que nosaltres ens trobem, per dir-ho així, en els llindars o l'entorn d'Itàlia i de França. Una mica menys, però és igual, estem tots en el mateix. Llavors, per què té a veure? Els experts comencen a dir que té a veure amb la nostra mobilitat social, amb també la presència, diríem, i de zona de pas de molts viatgers internacionals, i no sabem si hi ha altres factors que poden explicar això, no? L'estat de la sanitat pública, per exemple, el fet de no estar prou preparats, de no tenir el material de protecció, que això seria responsabilitat de tots els governs fins al d'avui, eh? Sí. Això és possible que hagi tingut alguna incidència i és veritat que en l'inici de la crisi, jo recordo algun especialista de salut que em deia, home, és que si no teníem ni tot el que necessitàvem per la grip normal, perquè no la teníem, doncs efectivament això ens ha agafat, diríem, sense preparació, sense material suficient. Però això passa quan succeeix una desgràcia i és veritat que potser avui
doncs, decisions de retallades sanitàries que es van produir al llarg dels darrers 10 anys, per dir una xifra, doncs, no s'haguessin produït. I un sistema de salut pública que, diguem-ho tot, malgrat tots els malgrats, ha respost i ha aguantat la pressió d'una pandèmia com aquesta. Ara, és veritat que de les crisis el que és obligat és aprendre'n. I, per exemple, doncs ara s'està parlant de la necessitat de tenir reserves estratègiques per fer front a eventualitats com aquestes i, per tant, la propera, si arriba, ens ha de trobar molt millor preparats. Pel que fa a la gestió política de la crisi i en la renovació de l'estat d'alarma, senyor Iceta, el govern espanyol ha aconseguit enutjar gairebé tothom en algun moment, inclòs el seu propi, partit. Sí. Pere, que ho veiem. En cap moment, això de la cogovernança no l'he vist enlloc. Lleialtat no és submissió. A situacions similars, regles similars. I se desprecie al resto de comunidades autónomas donde el gobierno está en manos del Partido Socialista o del Partido Popular. Y sobre todo ahondando más en las desigualdades, pero también en la fragmentación. Todo no puede ser. Dime con quién pactas y te diré qué pactas. El depósito de confianza del PNV en el gobierno y en Pedro Sánchez ya tiene la luz de reserva encendida. ¿Qué ha fet malament el govern per rebre fins i tot de Ximo Puig? Bueno, jo crec que hi ha opinions i que hi ha moments en el que potser no s'ha encertat tant, en moments en què no has comptat prou amb tothom, però jo em quedo amb el final. La votació de la darrera pròrroga de l'estat d'alarma ha estat molt, molt raonable. No només ha tingut Pedro Sánchez els suports que havia tingut a la investidura, sinó fins i tot s'hi ha afegit també Ciutadans. I, per tant, jo crec que, en fi, en aquesta vida, qui digui que tot ha anat bé, s'equivoca. Ni tot ha anat bé, ni tot ha anat malament. El govern ha intentat arribar a acords. A Espanya hi ha una anomalia tremenda, que és que en un cas així, el principal partit de l'oposició, que a més governa 5 comunitats autònomes, s'hagi posat d'esquenes a la col·laboració i hagi volgut aprofitar aquesta crisi per erosionar el govern, aquesta és l'anomalia, la gran anomalia. I llavors la recerca de suports és veritat que en alguns moments ha estat, com ho diria, desordenada, no? Quan va haver-hi aquest acord in extremis amb Bildu, que no era conegut, etc, que després es va haver de modular. Ara, és que amb una crisi així, fi, jo crec que quan fem el balanç des d'una certa distància, direm Déu-n'hi-do. I és veritat que, a més, Espanya és un estat fortament descentralitzat i fins i tot hi ha qui parla i té, diríem, raons per fer-ho, de que tenim 17 sistemes de salut. Posar tot això d'acord i alineat i, a més, fer-ho per la via, diríem, del convenciment i del raonament, havent-hi una situació de relació política, sobretot entre el govern i el principal partit de l'oposició, com la que tenim, doncs la veritat és que Déu-n'hi-do. Jo crec que, en fi, segur que hi ha coses que es poden fer millor, però el que hauria de millorar d'entrada és l'actitud del primer partit de l'oposició, que en comptes d'utilitzar això com a factor d'erosió hagués hagut de posar-se al costat del govern, donat que és un partit que ha governat, que vol tornar a governar i que està governant 5 comunitats autònomes. Jo crec que això ha estat el factor de distorsió més important de tots. Agafem aquesta última votació. A partir d'ara, pel que queda de legislatura, tant, per exemple, per convalidar els decrets que pugui aprovar el govern com pels pressupostos, qui és el soci preferent? Miri, és que jo crec... Dic perquè els socis s'han autoexclòs entre ells, tant Esquerra com Ciutadans. Sí, però a mi aquestes coses, la veritat, ho veurem en perspectiva. Quin és el soci preferent? Aquí es va produir una investidura amb uns determinats suports. Això va donar lloc a un govern de coalició que té un programa que diu el que diu i que es compromet el que es compromet. Lo lògic és que els partits que van estar d'acord en posar en marxa aquest procés, aquesta etapa política, siguin els que li donin continuïtat i suport. Ara, això exclou a d'altres? Això exclou que alguns dels que donessin suport ho deixin de donar? Doncs, malauradament, no ho exclou. Però la seva opció seria mantenir la majoria de la investidura? Clarament. Clarament, perquè crec que és lo lògic. És a dir, jo de tant en quant faig una ullada a l'acord que van subscriure el PSOE i Unidas Podemos i veig quins partits poden tenir, per dir-ho així, més tirada
a donar suport a la continuïtat d'un projecte d'aquesta naturalesa? Home, els que van estar a l'inici i els que comparteixen una sensibilitat, per dir-ho així, progressista i d'esquerres. Per tant, això seria lo normal. Ara, ho hem vist amb successives votacions de l'estat d'alarma. Doncs no sempre ha estat així. Hi ha hagut partits que han considerat que no ho havien de fer i partits que han anat canviant de posició al respecte. Ah, que el ministre Garzón digui que Ciutadans és un bon soci pels pressupostos? Miri, és que jo crec que els pressupostos els has d'aprovar amb la majoria com més àmplia, millor. Però ell no ho deia amb exclusió d'altres, sinó que s'hi poguessin afegir. I jo amb això sempre he dit, els acords, l'important és el què. I s'ha de poder explicar. Si tu et poses d'acord amb uns pressupostos que tenen uns ingressos, unes despeses, unes prioritats, unes polítiques públiques, ho has d'explicar. I això pot fer que a vegades hi hagin acords, diríem, o inesperats, o que no siguin els que potser, diríem, els de la inèrcia de la investidura. Això pot passar. No es pot excloure. Jo, per tant, amb això discrepo de Gabriel Rufián. El tema no és el qui, el tema és el què. I és veritat que en moments excepcionals doncs poden haver-hi acords que un no consideri els més... Miri, a Catalunya mateix hem tingut, ara fa molt poc, un acord pressupostari entre el govern i els comuns. No era una cosa que poguessis dir segur que anirà així, sinó més aviat una cosa que podia sorprendre. Per què? Doncs hi ha els seus motius i cada partit els ha explicat. No sóc jo per dir el per què els comuns han fet aquesta opció. I, per tant, no es pot excloure d'entrada altra mena d'acords. A mi què m'agradaria? Mantenir la majoria de la investidura i, si en determinats moments s'amplia, doncs encara millor. Perquè jo crec que la que se'ns ve a sobre és molt important. I per tant, com més sòlida sigui la majoria en què se sustenti, millor. I com més s'hagin escoltat els uns als altres i arribat a acords que satisfaguin a tothom, doncs millor. I, en fi, jo amb això sóc molt pragmàtic. Vostè deia, Espanya és un país fortament descentralitzat. Això ha estat posat en qüestió en la gestió de tota aquesta crisi. L'Estat no s'ha acabat de creure la seva pròpia arquitectura constitucional, el seu estat de les autonomies, senyor Iceta? Jo crec que sí. És que aquí hi ha una discussió que, com tota discussió, és legítima. No, és que l'Estat ens ha pres competències. Jo sempre pregunto quines. I no és evident. Jo sempre poso els mateixos exemples. De qui depenia l'Hospital del Mar el 10 de gener? Home, l'Estat ha pres a les autonomies capacitat de decisió. Això no són les competències? No, però sobre què? És que fixem-nos-hi bé. L'Estat el que ha pres... Home, les normes les han vingut dictades pel BOE cada setmana, senyor Iceta. Clar, però és que eren normes que afectaven drets i llibertats fonamentals de moviment i de reunió. I, per tant, això no ho pot fer qualsevol, però no ara, sinó en general. Una cosa, pots establir una distinció entre el que va ser un confinament puntual i localitzat a la Conca d'Òdena, a dir que el conjunt de la població espanyola ha de complir determinades coses. Això no és treure competències. Al final, els metges, les infermeres, els auxiliars, les residències, de qui depenen? De la Generalitat. Ara, com abans i com serà després. Però, escolti'm, el senyor Illa no està al Comandament Únic de Sanitat en aquests moments? És la màxima autoritat per a aquestes qüestions, però això ha tret... Hi ha coses que el Departament de Salut hagués volgut fer i no ha pogut fer en temes de política sanitària? O sigui, hagués organitzat els metges de forma diferent? Hagués organitzat les infermeres de forma diferent? En tot cas, no ho ha pogut decidir. No, ha pogut decidir. Ha pogut decidir amb moltíssimes coses, llevat d'una, fonamental, que són les mesures, diríem, de precaució i de confinament, però tot l'altre... Per tant, aquí hi ha un intent... I, a més, és més, els decrets de l'estat d'alarma el que van anar donant és a les autonomies, per exemple, capacitats sobre la sanitat privada i les residències de gent gran privades. Per tant, l'altre dia ho explicava perfectament Pablo Iglesias en una compareixença al Congrés. I llavors, senyor Iceta, li dic perquè com cas això... Dic per treure-ho de l'àmbit català, si vol, perquè ho vèiem abans, han estat gairebé tots els presidents autonòmics que han dit, escolti'm, per què ens reuneix Pedro Sánchez cada diumenge per dir-nos el que ja ha decidit? Bueno, no ho sé, però també els hauríem de preguntar per què hi aneu, si estan així. Jo crec que tothom, i és lògic... Home, aquesta és una resposta... No, aquesta és una resposta de veritat. Jo sí, em convoquen a reunions, em sembla que em porten ja 7 o 8. Sí, o més. No hi aniria. Jo crec que, anem a veure, hi ha decisions que depèn del govern d'Estat i que li corresponen. Ara, les ha volgut compartir.
Fins i tot estem ara en la nova etapa aquesta, la fase última. Seran les comunitats autònomes les que decideixin. Per què? Perquè segurament doncs, les decisions inicials, que eren de confinament total i absolut en el conjunt del territori, les havia de prendre l'Estat, però amb la mesura que ara l'evolució de la malaltia ha estat molt diferent i afectant directament i de forma molt diversa els territoris, però no els territoris els que ho fan. Nosaltres tenim un sistema en el qual tenim aquests 17 sistemes de salut, però davant d'una pandèmia, una autoritat única, sobretot pels temes que afecten els drets de les persones i la seva mobilitat. És lo normal. Tots els països tenen una certa... Els països que són descentralitzats, no estic parlant de França, però sí d'Alemanya, i també tenen la seva controvèrsia i probablement doncs, els poders territorials tenen... tenen més ganes d'exercir plenament les seves competències i de tenir-les totes, però això és normal. Escolti'm, per tant, el fet que aquest comandament únic anés a parar en un ministeri que feia 30 anys, no?, que no tenia segurament ni les persones, ni els contactes, ni la maquinària prou greixada, perquè estava amb 17 sistemes sanitaris autonòmics, no ha pogut portar errors? Home, és veritat que jo, de cara al futur, i en fi, ja... així ho he comentat amb algunes persones, el Ministeri de Sanitat necessita... musculatura. Necessita algunes coses, i algunes que les hem trobat ja fetes. L'altre dia, en una intervenció bastant celebrada, el ministre de Sanitat els deia als del PP, els demano que agraeixin a Anna Pastor que creés el Centre d'Emergències Sanitàries i a la senyora Mato que anomenés el senyor Fernando Simón perquè ha estat el meu principal col·laborador al llarg de tota aquesta crisi. Però és veritat, el Ministeri de Sanitat probablement estava pensat de forma molt residual, i ara hem vist doncs, que en determinades circumstàncies necessita més musculatura i més força. I probablement això és una de les altres lliçons d'aquesta pandèmia de la que hem d'aprendre. Però, per tant, donar més musculatura al Ministeri de Sanitat en un futur passa per aprimar algunes de les competències que ara tenen les autonomies? No, no, no. Jo crec que el que necessitem és que aquest, diríem, coneixement centralitzat, aquesta garantia de reserves estratègiques, aquesta capacitat de coordinació i de bon i de bon coneixement del que passa a cada territori, el Ministeri de Sanitat l'ha de tenir garantit per sempre. I, per tant, això treu alguna competència a les comunitats? No. Però enforteix el paper d'un ministeri, en aquest sentit sí, federal. I és el que hem de fer, una autoritat federal sanitària molt important. I jo crec que, en fi, això no ho ha de veure ningú com un risc a la seva competència, sinó com la possibilitat de tenir una col·laboració més eficaç i més potent des del govern d'Espanya. Li consta que ha estat així en el cas de la Conselleria de Salut? Miri, jo no m'agrada parlar de coses que m'han dit. Jo el que sé és que la relació entre el Ministeri i el Departament de Salut ha estat molt bo. Això no vol dir que hagin estat d'acord sempre amb tot, però que ha estat molt bo. I, a més, li diré... És que no pot ser d'una altra manera. És que avui a Espanya, i això jo crec que hi ha partits que potser encara no són prou conscients, no es pot gestionar una crisi com aquesta sense contra d'esquenes a les comunitats autònomes. És impossible. Perquè qui té l'autoritat, les competències, el coneixement, si se'm permet l'expressió, el mando sobre el personal sanitari són les comunitats autònomes. I amb, això, tant, no, i amb aquest error no ha caigut en cap moment el govern? Jo crec que no, jo crec que no. Jo crec que al revés, hi ha hagut una cooperació molt important. I, a més, l'hem vist ara creixent, en el moment que, diríem, l'impacte inicial s'ha anat fent més reduït i hem aconseguit, diríem, contenir l'expansió de la pandèmia, com ho demostra també aquest estudi de seroprevalència. Per tant, que és possible fer les coses millor? Segur. Que n'haurem d'aprendre moltes coses de les que han passat? Segur. Però jo crec que, objectivament, el govern d'Espanya ha fet les coses bé en el sentit d'atacar molt directament l'extensió de la pandèmia, d'intentar que la crisi econòmica i social que comporta no recaigui sobre els mateixos i que ningú no quedi enrere, que hi hagi un ingrés mínim vital, etcètera, etcètera, etcètera. Que tot això, ara les comunitats autònomes diuen nosaltres volem gestionar-ho o estar associats a la gestió, per exemple, de l'ingrés mínim vital. A mi em sembla bé, és que és correcte. Com s'ha fet... Catalunya l'ha de poder gestionar, com el País Basc? Sí, sí, jo crec que sí. Jo crec que hem de fer i aprendre també del que va passar amb la llei de la dependència. Tu pots tenir una política decidida a nivell estatal i, per tant... La llei de la dependència el que no tenia era pressupost, senyor Iceta, i d'aquí plora la criatura, eh? Doncs hem de tenir pressupost, però l'han de gestionar
com gestionen la dependència les comunitats autònomes. I, per tant, amb l'ingrés mínim vital acabarà passant això. I vostè i jo ho veurem, al més, eh? No acabarà passant d'aquí 20 anys. I el que passa és que és veritat, és un ingrés mínim vital amb criteris uniformes en el conjunt de l'Estat, que, a més, pot i ha de ser complementat per les comunitats autònomes, com ho serà aquí a Catalunya, perquè aquí ja teníem en caràcter previ la renda garantida de ciutadania. Per tant, tot això ha d'anar lligat. I això què vol dir? Doncs molt poder territorial, però també molta cooperació entre administracions i lleialtat. És a dir, que ningú utilitzi les seves competències, diríem, per la baralla política, sinó que d'aquesta tensió que es crea, el beneficiat sigui finalment el ciutadà i la qualitat dels serveis que percep. I això és el repte que tenim. Senyor Iceta, la gestió d'aquesta crisi ha entrat als informes policials i també als tribunals. Dimecres al Congrés, Pedro Sánchez ha dit que el PP atacava el ministre Marlaska perquè ha desmuntat la policia patriòtica del PP. Anem a pams. Sánchez admet que hi ha una policia o una part de la policia patriòtica? Va dir el que va dir. Sí. I jo, sobre les paraules, intento no fer interpretacions. Ell va dir el que va dir. Jo crec que en determinats moments de la gestió del govern del Partit Popular hi va haver-hi un intent d'utilitzar mecanismes policials per afavorir interessos polítics. Ho crec. I en aquest sentit crec que el Ministeri de Fernández Díaz no va ser, per dir-ho així, un model a seguir. Això ho crec. I lamento que es pretengui judicialitzar aquesta qüestió, vull dir, aquests intents de fer culpable de la pandèmia al Fernando Simón em semblen abjectes. I, afortunadament, almenys ahir llegia que han estat fins a 4 tribunals els que no han volgut admetre a tràmit querelles que atribuïen responsabilitat, diríem, criminal a Fernando Simón. Ho dic perquè vostè diu, no?, el PP ha utilitzat la policia en algun moment pels seus interessos. Això fa molt temps que ho denuncien tant els partits independentistes com fins i tot el seu soci de govern, Unides Podem. Podríem dir que els socialistes, el PSOE, només se n'han adonat quan els ha tocat de prop? No, recordi vostè, ja vam tenir algun incident que, a més, ens afectava directament a Catalunya amb el director de l'oficina antifrau. I unes converses que van ser públicament conegudes, en les quals, doncs, amb el ministre de l'Interior, en les quals es feia al·lusió directa a un mal ús de les institucions. Vull dir que no és un problema només que hagi passat a Madrid, que a vegades diem, no, com si fos... No, sinó que hi ha hagut gent que s'ha prestat a coses que no corresponen amb un càrrec institucional i amb un càrrec polític. I, per tant, ara, jo per això sempre sóc molt cauta amb aquestes coses, perquè acusacions genèriques no es poden fer, sinó que una ha de tenir proves i no sempre, en fi, hi ha coses que es fan de les quals no hi ha proves. I, per tant, s'ha d'anar molt en compte, però que hi ha hagut aquesta deriva a la qual es referia el president del govern d'Espanya l'altre dia al Congrés, és evident. Parlant d'acusacions genèriques, dimecres al Congrés la vicepresidenta Calvo i també Jaume Asens acusen a la dreta de filtrejar un cop d'estat. També el ministre Garzón ho ha fet. Aquesta és una acusació greu, senyor Iceta. És a dir, que si en tenen proves, si l'oposició o una part de la policia està maniobrant per un cop d'estat... Aquí el que sabem és el que diuen dirigents de Vox, que cal acabar amb aquest govern com sigui, i això ho diuen. Hi ha hagut a Espanya, i no només d'ara, una dificultat per part de la dreta d'acceptar que no governarà sempre, que a vegades governen les esquerres, que a vegades no estan ells al govern, i jo crec que això encara els hi costa molt de pair, i llavors tenen reaccions que jo considero absolutament injustificables, com el tema de portar les qüestions als tribunals o la utilització de mecanismes en castellà, o en català també es pot dir, espuris, per arribar al poder. I, per tant, és un tema en el qual hi ha d'haver-hi alerta. Ara, si vostè em preguntés, que no ho ha fet, però ho podria haver fet, hi ha un cop d'estat en marxa, jo diria, no em consta. Li anava a preguntar si el govern li consta. A mi no. El govern no ho sé, però a mi no. I, a més, en fi, més aviat he sentit veus en sentit contrari, no? Vam sentir, no recordo si era ahir o abans d'ahir, una declaració de la ministra de Defensa, precisament dient que ni la Guàrdia Civil, que depèn en part d'ella, no hi havia cap mena de perill d'insubordinació, de desobediència... Sí, però sentir una ministra de Defensa dir que no hi ha cap perill, molt tranquil·litzador tampoc és, no?
Home, seria molt pitjor que digués que hi ha un perill imminent. Sí, però que, si hi hagi, que en aquest context s'hi hagi de referir... Avui... Bueno, perquè li deuen haver preguntat. És que jo moltes vegades... en fi, jo m'ho miro des d'aquesta banda. Sí, crec que va ser en una entrevista. Des d'aquesta banda, no? I no del seu paper. Però ens pregunteu sobre això. Jo no parlaria del cop d'estat si no m'ho haguéssiu preguntat. I llavors algú podria dir, ostres, si fins i tot l'Iceta n'ha parlat, és que és molt greu. Home, és que s'ha dit en seu parlamentària, això, senyor Iceta. No, no, si la pregunta és totalment legítima, però el que algú dirà... Vull dir que en seu parlamentària ningú ho va preguntar, es va dir. No, es va dir perquè hi ha hagut aquesta, i a més s'ha encunyat aquesta expressió, que a mi em desagrada profundament, de policia patriòtica. És a dir, de pensar que la policia, a part de... les seves funcions establertes legalment, tindria una no escrita que té a veure amb el combat contra els que no combreguen amb una determinada idea d'Espanya. Això és el que és absolutament inacceptable. Sí, però això durant el procés, senyor Iceta, es va fer un fart de denunciar informes irregulars, informes que com a mínim eren sospitosos. En aquell moment, per què el PSOE no s'hi va posar com ara? Bueno, però és que eren informes demanats per l'autoritat judicial, que és a qui correspon valorar-lo. Sí, com aquest, exactament igual. I ja li dic, 4 jutjats a Madrid han decidit que no procedeixen a actuar contra el Fernando Simón perquè no hi ha base per fer-ho. Això vol dir que sempre serà igual? No ho sé, perquè em sembla que encara en queden un parell de denúncies en marxa. Avui hi ha portades, tot va a la portada, però la portada de La Razón específicament és, no?, sí, senyalant la fotografia. Però unes coses que jo, la veritat, no passa, també passava durant el procés, que el devessall d'informacions a vegades et fa perdre la perspectiva i fins i tot el coneixement de moltes d'elles, no? Però l'altre dia llegia que s'acusava a Fernando Simón d'haver amagat un informe que estava penjat a internet. Diu, escolti'm, no em diguis que no, o quan es diu, no, és que el govern amaga les dades, i les dades que està utilitzant l'oposició són dades proporcionades per organismes oficials o pel propi govern. Per tant, moltes de les acusacions que jo hem vist no tenen cap base. I s'han concentrat en una cosa que és una mica curiosa, que és la de dir que el govern hagués hagut de prohibir les manifestacions del 8 de març. Perquè, suposadament, amb la informació del que disposava, aquestes manifestacions podien esdevenir un problema, per dir-ho així, de salut pública i s'haguessin hagut de prohibir. I el govern ens diu, amb les informacions que nosaltres comptàvem, no hi havia motiu suficient, perquè també, recordem-ho, és que negar el dret de manifestació i aquests dies que ens hem vist limitats en els nostres drets de mobilitat no és una decisió menor aquí, perquè ara... potser ens hem acostumat, no? Però dir-li a la gent no pots moure't de casa, no pots anar a treballar, no és una decisió que es pugui prendre de forma arbitrària, sinó que necessita precisament d'instruments legals potents, com per exemple l'estat d'alarma, i no n'hi ha gaires més. I per tant hem de ser molt curosos. Jo crec que els partits de la dreta s'estan equivocant amb aquesta estratègia i que, a més, encara que no se'n surtin, l'erosió que provoca de la política i les institucions és molt gran. I, per tant, en fi, jo m'agradaria molt que revisessin aquest plantejament, perquè crec que no és bo per ells, però és que tampoc és bo pel país. Ah, senyor Montilla, si el... Ai, senyor Montilla, senyor Iceta, és que li volia preguntar per Montilla, eh? Si el president Montilla fitxa per una empresa, en aquest cas Enagás, que li paga, no?, s'ha dit, 160.000 euros l'any, ha de renunciar a l'oficina i al personal pagats amb diners públics com a expresident? Jo crec que no. Anem a veure aquí si intentem destriar el gra de la palla. A Catalunya vam decidir fer una llei d'expresidents que estableix el seu protocol, estableix la indemnització que reben en el moment de cessar en el càrrec, estableix un suport administratiu per les seves funcions com a expresident. De quin any és aquesta llei? Ostres, ara no li sabria dir, però juraria que dels primers anys del govern Maragall, perquè precisament això s'havia d'establir, vam tenir abans una presidència que va durar 23 anys, i havia de ser precisament l'alternativa... Per tant, estem parlant mitjans 90. Estem parlant de l'any... Ara no m'agrada equivocar-me, però 2004, 2005, jo crec que és quan s'aprova aquesta llei. Llavors, aquesta llei estableix això. El senyor Montilla, el president Montilla, serà expresident sempre. I, per tant, si considerem que els expresidents, per les seves tasques com a expresidents, necessiten un determinat suport administratiu, això és així. No, és independent d'altres coses. I així ho estableix la llei. Llavors, en aquest cas, el president Montilla ara és un home jubilat,
que percep la seva pensió, que és l'únic ingrés públic que té. Llavors, una empresa diu, escolta, jo voldria incorporar-lo en el meu Consell d'Administració. Una empresa no, una empresa que és Enagás, que és una empresa de l'Ibex... No és una empresa. Sí, però vull dir que és una empresa concreta. Ah, sí, no sí, és la merceria sí, sí. Del costat de casa. No, no, és Enagás. I diu, jo el vull incorporar al meu Consell d'Administració. I ell diu, escolta'm, si finalment això es produeix, jo, mentre percebi ingressos d'aquesta empresa, deixaré de cobrar la meva pensió, que és el que ha de fer. I, per tant, llavors hi ha gent que diu no, és que són portes giratòries. I, home, doncs giren molt a poc, diríem, perquè el senyor Montilla va deixar de ser ministre d'Indústria fa 14 anys i va deixar de ser president de la Generalitat fa 10 anys. Era senador fins fa dos dies, eh? Sí, bueno, però és que un senador és un càrrec electe, en aquest cas electe pel Parlament. I, per tant, per què parlem a vegades de portes giratòries? Perquè entres i surts a la mateixa volta. Això és una porta giratòria. I, per tant, nosaltres tenim lleis que impedeixen que una persona que ha abandonat un càrrec públic de gestió pugui treballar en un període, que ara no recordo si són 3 o 5 anys, amb empreses amb les que hagi pogut tenir relació precisament per les seves funcions. Per tant, que un ministre d'Indústria que ho va deixar de fer fa 14 anys es pot incorporar al Consell d'Administració d'una empresa energètica, en aquest cas? Jo crec que sí. No, aquesta no és la pregunta. La pregunta és si un cop incorporat aquesta despesa de l'erari públic de 400.000 euros, i perquè això no havia passat mai. Amb els expresidents catalans, cadascú té la seva situació. Tenim un que té una oficina aquí i que, en canvi, viu a Brussel·les. Sí, tenim una casuística molt diversa. Però els expresidents tenen... El president Puigdemont ha renunciat a tot el que era com a expresident. Bueno, però té una oficina i té un cap de l'oficina com a expresident. És que l'ha de tenir. Si nosaltres tenim una llei que diu... No, jo li pregunto, creu que no... Per això li volia preguntar... No, m'ha preguntat, creu que ha de renunciar? I li he dit no. No, llavors li pregunto, és pertinent obrir el debat sobre si cal modificar aquesta llei en casos d'una remuneració, no?, d'una feina en una empresa en aquest nivell de remuneració? Miri, si algú planteja, és que tots els debats són pertinents, però jo el que feia recordar per què existeix això. Perquè es va considerar... Diversos països tenen diverses solucions amb això. Per exemple, a Espanya hi havia una tradició d'incorporar els expresidents al Consell d'Estat. Per què? Perquè es considerava que l'experiència acumulada podia seguir servint als interessos de l'Estat i es feia un mecanisme concret. Altres països tenen altres fórmules i hi ha països que no ho tenen en absolut regulat. Aquí a Catalunya, precisament, segurament, per un cas molt concret, que era una presidència molt prolongada, la del president Pujol, es va decidir fer aquesta llei. I, per tant, tots els expresidents tenen aquesta possibilitat. És una despesa que està absolutament auditada, de fons públics, que cada any presenten una memòria sobre què han fet amb aquests recursos i quina ha estat la seva activitat, i a mi em sembla raonable. No, no, jo li preguntava, que és legal, ningú discuteix. Jo li deia si amb la legalitat n'hi ha prou o potser ha arribat el moment de mirar-se aquesta llei en un cas concret que ara el cas del president Montilla ha posat sobre la taula. Jo crec que no, però si algú ho planteja, doncs ho discutirem i veurem, i fins i tot algú podria plantejar, doncs és que no cal que n'hi hagin per ningú. Bueno, jo sempre dic, els debats en democràcia tots són legítims. I, per tant, si algú considera que s'ha de regular de forma diferent o que s'han de fer determinades precaucions, diguem, doncs parlem-ne. Però jo crec que ha funcionat raonablement bé. No crec que el fet de que eventualment, perquè encara no ha succeït, el president Montilla es pugui incorporar a un Consell d'Administració hagi de comportar la revisió d'aquest model, però si algú ho planteja, serà una discussió que farem, només faltaria. Es plantejarà perquè sembla que el president Montilla anirà al Parlament i els comuns han dit que, no, que plantejaran una modificació d'aquesta llei. Sí, però això són dues coses diferents. A mi em sembla molt bé que el president Montilla hagi dit a mi si em crida al Parlament, com sempre hi aniré. A donar explicacions, perquè no hi ha res a amagar. De fet, per això n'estem parlant, perquè és tot absolutament públic i transparent. I, per tant, i això és una cosa. I després una altra, que algú vulgui dir, no, doncs, al fil d'aquest cas, o per altres motius, recordem que ja hi va haver-hi, amb motiu del cas Pujol, una decisió de la Generalitat, que el president Pujol va acceptar, de renunciar a aquells elements, diríem, que precisament es van crear, no voldria dir així perquè era una mica lleig, però, en fi, per ell. I, a més, es va fer de la millor manera possible. Ho va fer el govern subsegüent i ho va fer un govern d'un altre color, precisament perquè quedés clar que no era un privilegi decidit
pels seus, sinó decidit pel conjunt amb un amplíssim consens. Si ara es considera que s'ha d'obrir aquesta discussió amb propostes concretes, doncs, òbviament, la farem. Però són dues coses absolutament diferents. Una és que un expresident de la Generalitat, per aquest motiu, és cridat pel Parlament a donar explicacions i ho farà. Ho farà quan l'hagin nomenat, perquè el que seria una mica absurd és que li demanéssim explicacions per un fet que encara no ha succeït, i l'altre, si convé o no, revisar la regulació de les oficines dels expresidents, que jo crec que no, però en tot cas estarem sempre oberts a atendre els plantejaments que els grups parlamentaris fagin, només faltaria. Miquel Iceta, gràcies per passar pels matins. Gràcies a vosaltres i fins ben aviat. I salut. Són les 9 i 6 minuts. En conversa amb el primer secretari del PSC, que ens ha portat una estona. Hi havia molts temes sobre la taula. Hem començat així, però farem altres